Child Life significa vida infantil, i a nivell dels hospitals és el que es referiria al suport emocional perquè un nen segueixi fent la vida de nen que li toca fer, perquè és un nen, malgrat estigui a l'hospital, malgrat estigui malalt, malgrat tingui una discapacitat, malgrat qualsevol alteració, qualsevol problema que pugui tenir. La veritat és que cada cas és individual. És molt difícil posar un prototipus, no n'hi ha. Ens hem d'adaptar a cada cas, amb la seva individualitat, amb les seves característiques, amb la seva edat, que és el principal, amb la seva malaltia. I llavors, segons tot això, veure quina és la millor manera d'explicar-li o de treure la informació, de veure aquell nen com ho està vivint i què podem fer per garantir el seu desenvolupament. Entrar en un hospital moltes vegades fa por, un nen no sap ben bé a què vinc, què em faran, si em punxaran, si em faran mal, què passa? El primer tema és aquest, minimitzar l'ansietat. Per tant, és possible que haguem d'explicar molt bé a un nen per què ve, què li farem i com ho farem, tot això. Volem la seva col·laboració, volem que ell estigui bé, que estigui tranquil, que, en certa manera, pugui estar implicat en el seu procés de recuperació. I, per tant, aconseguir aquesta cooperació del nen ens obliga a dirigir-nos a ell amb un llenguatge especial, amb un material especial, amb tècniques especials, de vegades amb el joc. Fem molta cosa de, per exemple, operar amb un nino del mateix que m'han d'operar a mi, en el nen. I llavors, a veure, explorem què és el que a aquest nen li fa més por. Potser la punxada de l'anestèsia, perquè es pensa que realment és una punxada i no sap que també el poden adormir amb mascareta, ho hem de mirar. I ho expliquem tot jugant, tot fent-ho amb un ninot, de forma que ell pugui entendre que allò és el que li faran i que necessitem que ell col·labori.